Aquest matí s'ha dut a terme el primer simulacre d'accident aeri a la zona d'Aiguamolls a l'aeroport del Prat, on hi han participat més de 200 professionals. L'objectiu principal ha sigut practicar la intervenció a la zona pantanosa del Delta del Llobregat. Per primer cop, els bombers han utilitzat una plataforma flotant desmuntable per accedir a l'avió i evacuar les víctimes. Després de l'accident de l'avió, Protecció Civil ha activat el Pla Aerocat d'Emergències Aeronàutiques. Els cossos d'emergència s'han desplaçat a l'estany, han estabilitzat la zona i han rescatat les primeres víctimes, que han sigut ateses pels serveis sanitaris. L'avió s'ha recreat amb una barca on hi havia 2 víctimes. Per excarcerar i evacuar les víctimes amb més seguretat, s'ha muntat per primer cop una plataforma flotant que ha estat operativa en pocs minuts. A través d'ella, els professionals han pogut fer arribar el material necessari i maniobrar amb més agilitat que des de l'aigua. Carlos Prieto es mostrava positiu respecte a l'operatiu realitzat. S'ha vist una coordinació i sobretot una determinació molt rellevant, uns protocols ben afinats. L'operatiu s'ha pogut seguir en directe des de la sala de crisi ubicada a les instal·lacions de l'aeroport del Prat i s'ha produït tal com es faria davant d'una situació real, tot respectant la preservació de la biodiversitat de la zona. Informen Maria Egoren i Josep Riba per la capçalera.